representen a les juntes locals falleres de diferents municipis de la comunitat. És la reunió convocada per Junta Central Fallera amb totes les agrupacions locals i que en esta ocasió s'ha celebrat a la Pobla. Trobada de treball i també de germanor que comença amb este sopar. Després del sopar, moment de la reunió. Una reunió a la qual assistia per primera vegada Francisco Lledó com a nou regidor de Festes de València i com a president de Junta Central Fallera. I al seu costat l'alcaldessa de la Pobla i la regidora Rosana Marín com a anfitriones de l'acte. Entre els punts de l'ordre del dia, un que afecta la Pobla. El nostre municipi acollirà enguany l'acte de comiat de les falleres majors de totes les juntes locals de la comunitat. És un acte senzill, un acte que se coneixen en el moment que moltes vegades són de despedida, unes altres que han entrat, i per tant és una forma de fer també un intercanvi de fotografies en la Fallera Major de València i per tant és un acte més, un acte dins de lo que són les organitzacions de les comissions de festes per a poder trobar-se de distintes poblacions les falleres majors i sobretot aquest intercanvi de fotografies que serà un record per a tota la vida. En lo que respecta al homenatge a les falleres majors, és com si se diguera la despedida de les falleres majors de València de totes les falleres majors de tots els pobles de la comunitat valenciana. Entonces ens va ofertar el fer així en la Pobla i nosaltres creguem oportú que estàvem preparats per a recibir aquest aconteciment i rebre a les falleres majors per a que pogueren despedir-se de totes les falleres majors de la comunitat valenciana. A l'acte han assistit vora un centenar de persones. 30 pobles han enviat als seus delegats a esta convocatòria de juntes locals que s'ha celebrat per gestionar de manera coordinada les festes a tota la comunitat. Un acte que s'acull per primera vegada a la Pobla. Dir-vos que esteu en el vostre poble i en la vostra casa. Per a lo que necessiteu, la Pobla a la vostra disposició.